Joan Vilamarco. Fa 11 anys que treballo a l'Alfageda. Havia treballat a jardineria i després al viver. La meva gran afició són els dibuixos i els quadres en color i dibuixos. Us vull ensenyar aquests quadres. Aquí veiem un drap, és el drap. Me va inspirar en una obra del 83 que era un drap. I l'he anat repetint, un drap xinès, però de diferents maneres, amb diferents formes d'ull, Això és Neptú... pot ser l'univers. Hi ha una constel·lació a l'univers, que s'està menjant un planeta. És una visió que pot haver-hi del quadre. Aquest segon quadre està inspirat en la pel·lícula Nosferatu de Werner Herzog. També els dibuixos estan inspirats en Munch, el crit de Munch. I les litografies que havia fet en blanc i negre sobre el quadre de Munch. Veiem un vampir que treu les dents, un vampir, està mirant una noia i després li xupa la sang, com feia les històries de vampir antigues. Però està més basat en l'expressionisme alemany, amb Werner Herzog. I després veiem que se l'emporten al castell i després el foc, el sol amb el vampir acaba cremant, saps? Aquí veiem el quadre que es diu Electroshock Music. Aquest quadre m'ho va inspirar una persona que em va explicar que els electroshocks li havien fet mal. Però jo vaig pensar, si en més d'electroshocks li haguessin ficat música al cervell, seria molt més bona idea, no? I vaig dibuixar aquest personatge i vaig pensar, sí, en més d'electroshocks sí, crec que estic content i que s'està escoltant música. Després, el bisbe americà, que manipula un ninot que està al cel, que és una espècie de dragó, està espantant els habitants russos. Els està espantant i vaig pensar, sí, bona idea. Però també està inspirat en un altre quadre que havia fet jo l'any 83, que era el bisbe amb un toro que està inspirat en aquest quadre. Després aquesta mà és la manipulació d'aquest personatge que té alguna que li volta al cap, que li està cegant la visió, la visió memorística o el record i l'està manipulant. I ella a la vegada està manipulant un altre personatge. Moltes gràcies. M'ha agradat molt ensenyar-vos aquests quadres i fins una altra.